Mohamed Elalain serà baixa en el proper partit per culpa d'una lesió al múscul soli de la cama dreta. El pivot haití es va fer aquesta lesió durant el darrer partit de la Lliga, que es va disputar el Nou Congost davant del Múrcia. Serà baixa per al partit de la jornada 30 davant del Quirolbet Baskonia. La seva evolució marcarà el temps de durada de la baixa. El Baxi Manresa visita aquest diumenge a 8:15 del vespre la pista del Baskonia, el Bues Arena, en un partit on els manresans es volen retrobar amb la victòria després de perdre diumenge passat a casa davant el Múrcia. El Manresa buscarà sorprendre el Bues Arena per encarrilar el tram final de la temporada, amb només 5 partits per disputar-se. Álvaro Muñoz, capità del Baxi Manresa, destaca que tothom arriba a aquest tram de temporada jugant-se alguna cosa. Cada victoria tiene mucho mérito y ahora el del Teco sigue ganando. Aquí le ganamos en casa, fue un partido complicado. Murcia se juega la vida, van a ser todos partidos muy complicados. Nos quedan 5, los ánimos no tienen que bajar lo más mínimo y a seguir para adelante. Els de la capital del Baix es compten també amb la baixa de Cory Fisher i amb Sergi García, encara en procés d'adaptació als nous sistemes de joc. I hauran de mostrar la seva millor cara si volen endur-se la victòria del Bues Arena. Com sempre, el partit es podrà seguir per Ràdio Manresa al 95.8 de la freqüència modulada i a radiomanresa.cat.